Rail transportation has become an attractive alternative for many Spanish companies trading with China as the global supply chain crisis affects the cost and time of transporting goods by air or by sea. The Zanini Auto Group, a supplier of components to automakers all over the world, has chosen to increase use of rail transportation to overcome the frequent delays and rising costs resulted from air freight or sea freight. L'alternativa del tren, pues, ens permet, pues, evidentment, pues, incrementar el lead time, pues, perquè és, pues, són dues setmanes més, dues setmanes i pico més, però arribar en aquest punt intermig entre no poder baixar el cost actual de l'avió i poder tindre, pues, no, sense anar a lo que és el barco. És a dir, un punt intermig que dius, bueno, amb preu, balanç, temps i preu, ens ha sortit, pues, bastant beneficiat. The company says that since it has increased its use of rail transportation, it has gone from receiving about 4 trainloads of high-value goods from China every year to around 40. Pues si anteriorment estàvem fent aproximadament un 40% de transport aeri, un 60% per transport de vaixell per el que són utilatges, pues ara fem un 40% transport amb tren, 20-30% transport amb barco i la resta en transport aeri. Ha sigut un bon substitut en aquest cas en transport aeri. Zanini's director of operations estimates that the time it takes a container to arrive from China by sea can take 8 weeks, while the rail trip takes about 32 days. Al final influeixen moltes coses, evidentment. Influeix la practicitat per consolidar les nostres càrregues, influeix el cost, influeix el lead time, i al final, pues, és un element més. Pensem que estem al sector d'automoció i tenim requeriment per part dels nostres clients, i els mateixos clients estan exigint que el nostre impacte mediambiental sigui el menor possible, pues, és un factor més a tenir en compte.